La presidenta del govern ha dit avui que continua negociant amb Vox el model lingüístic a l'escola, però ens demana tranquil·litat a la comunitat educativa i diu que no hi haurà segregació dels alumnes per la llengua. El pes de la negociació amb Vox recau en aquest home, el conseller d'Educació, que s'ha compromès a presentar una proposta de com i quan s'aplicarà això que han anomenat lliure elecció de llengua la setmana que ve. Només si el satisfà, el partit d'extrema dreta donarà suport als pressupostos del govern. Però la presidenta avui ha marcat una línia vermella. No hi haurà segregació de l'alumnat. Des del màxim respecte, amb un estatut d'autonomia que no permet, i una legislació educativa que no permet que hi hagi segregació, i respectarà sobretot també els límits econòmics, pressupostaris, els recursos humans, que també són molt importants per tota la comunitat educativa. Una comunitat educativa que aquest cap de setmana ha fet públic un manifest signat per sindicats, directors de centres, inspectors, pares i entitats en defensa de la llengua, en què consideren una aberració pedagògica la segregació per llengua que pensen que provocaria una fractura de la societat. El sindicat UGT, a més, ho ha quantificat. Asseguren que s'hauria d'augmentar el pressupost d'educació per damunt d'un 10% anual. 2.000 professors addicionals per secundària i uns 900 professors addicionals per primària. Això elevaria el cost a 136 milions d'euros anuals. Més infraestructures a banda.